i per tant creiem que avui ja no es produeixen les condicions perquè el Constitucional dicti una sentència, a no ser que sigui per avalar la plena constitucionalitat de la seu. D'ara, a mesura que els dies avancen, jo crec que estem cada dia més en un escenari. L'escenari és que no hi ha sentència i que el que hem d'exigir, òbviament, és que el Constitucional plegui, que hi hagi un nou Constitucional i que aquest nou Constitucional sigui el que dicti la sentència que avali la plena constitucionalitat de l'Estatut.